Iniciem avui una nova edició de l'Enginy, el programa que us acosta al món de la tecnologia, la innovació i també de l'enginyeria. Avui ens trobem al Centre Tecnològic de Telecomunicacions de Catalunya, un espai on coneixerem de prop com treballen els nous sistemes de localització, com treballen també amb l'Agència Espacial Europea i de quina forma transmeten dades a través de xarxes d'alta tensió. Tornem al Centre Tecnològic de Telecomunicacions de Catalunya per tal de conèixer més de prop els programes de base internacional amb l'Agència Espacial Europea, els de transport de dades a través de xarxes d'alta tensió i els nous sistemes de geolocalització. S'està desplegant el nou sistema de posicionament europeu, que és el Galileo. Ja hi ha com uns 15 o 16 satèl·lits donant voltes al voltant de la Terra i això ens obre noves possibilitats per tenir sistemes de posicionament més precisos, més robustos, que serveixin per gestionar infraestructures de manera més segura. Tenim un GPS a la butxaca, al mòbil, i això ens dona una certa precisió i podem confiar d'una certa manera, però, per exemple, no tenen precisió suficient per saber si un vehicle autònom va en un carril de l'autopista, va en el de l'esquerra, va en el del mig o va en el de la dreta, per exemple. Encara no tenen aquest nivell de precisió. I tampoc de robustesa. Moltes vegades, quan estem en un carrer estret dintre d'una ciutat, doncs perdem els satèl·lits i el sistema no ens troba. Llavors nosaltres el que intentem és combinar aquestes tecnologies amb unes altres per fer que tot això sigui molt més segur, molt més confiable i tenir els nivells de precisió que habilitin aplicacions noves. Estem intentant combinar les tecnologies de navegació per satèl·lit, com pot ser Galileo, amb sensors inercials, com poden ser giròscops, acceleròmetres, etc. I tot això ho combinem per poder tenir un sistema de posicionament de vehicles que sigui molt més robust i molt més estable que els que hi ha habitualment. Per exemple, que et pugui funcionar dintre d'un túnel. Quan vas amb cotxe, puguis tenir la posició dintre d'un túnel quan no veus satèl·lits. Doncs el telèfon que tens a la butxaca podríem estar parlant d'uns 10 metres d'error, podríem dir. Imagina't un punt i una circunferència i com que el 90% de les vegades et donarà una posició dintre d'aquesta circunferència d'uns 10 metres de diàmetre. Nosaltres això ho volem reduir a nivell de centímetres. Ja hi ha tecnologies que ho fan, però nosaltres estem intentant portar-ho a la pràctica d'una manera molt més barata, de baix cost i que es pugui implementar en molts dispositius. Les característiques tècniques més rellevants d'aquest projecte és que és un receptor d'alta precisió, de l'ordre de precisió de centímetres, i amb ell es pot muntar una xarxa de GNSS diferencial, és a dir, GPS o Galileu, muntar una xarxa de receptors per tal d'incrementar la precisió de la localització on tu estàs per aplicar-ho a agricultura. I a més és de baix cost, perquè normalment els productes que et permeten fer això són molt cars. I és que substituïm els xips que normalment es posen en els receptors de navegació per software, un software que hem desenvolupat nosaltres, que pot córrer a diferents plataformes, i amb això el que fem és poder dissenyar receptors de Galileo que ens donin més precisió. Llavors tot això ho fem en aquests dispositius que tenim aquí, tenim unes antenes al terrat que recullen els senyals que venen dels satèl·lits, aquestes senyals les portem cap al laboratori i aquí les digitalitzem i implementem el receptor de manera totalment digital. Consisteix en un mòdem per tal d'enviar dades per línies d'alta tensió. Això ho fan servir normalment companyies elèctriques per tal de controlar subestacions a distància. Aquí no estem parlant dels endolls de casa i les connexions elèctriques de casa, sinó que estem parlant de línies d'alta tensió molt llargues, de fins a 500 quilòmetres i de 200 o 400.000 volts de voltatge. Marc, explica'ns una miqueta el hardware que heu fet servir per aquest projecte. Sí, aquí tenim els dos mòdems que vam implementar per les línies elèctriques d'alta tensió. El hardware es veu una mica gros perquè està basat en circuits electrònics que vam comprar disponibles comercialment i que vam adaptar per la implementació del mòdem. Aquest és un prototip. El mòdem real que s'ha fet servir té una altra circuiteria més adaptada i dissenyada a posta. Però explicaré una mica què conté aquest mòdem. Per una banda tenim 3 plaques petites que són processadors dedicats a fer operacions matemàtiques sobre la senyal de ràdio que s'envia, no de ràdio en el sentit d'enviar per l'aire, sinó la senyal que s'envia a través de la línia elèctrica. Tenim una font de dades que són els bits o la informació que volem enviar i aquests 3 processadors converteixen aquests bits en una forma d'ona que és la ona que s'envia a través de la xarxa elèctrica.
per una banda, fem servir un esquema de transmissió que és nou, no és el sistema de transmissió habitual que es fa servir en equips de comunicacions habituals com ara el que seria ADSL o televisió digital terrestre, sinó que és un sistema més avançat que permet empaquetar més dades amb un ample de banda molt petit i, a més, té la característica que el mòdem és capaç de detectar interferències i evitar les interferències, és a dir, resintonitzar-se ell mateix per tal d'adaptar-se a les condicions del canal a través del qual està transmetent. Llavors tenim aquí aquest ventilador gros, té un aparell, un xip que es diu FPGA, que és un xip que fem servir per adaptar aquests processadors a el que seria la línia de transmissió de la xarxa elèctrica. Tenim la informació que ens arriba dels processadors i la forma d'ona amb aquest xip l'ajudem a convertir-la en analògica, de digital a analògica, i llavors aquesta forma d'ona s'envia cap a la xarxa elèctrica. Les dificultats més grans, per una banda, va ser la implementació per si mateixa d'aquests sistemes innovadors de modulació, de comunicacions, i per altra banda, aconseguir aquesta sintonització automàtica del mòdem, és a dir, que es fos capaç d'adaptar-se a les condicions del canal amb molta precisió, perquè pensem que en les línies d'alta tensió el que passa és que tenim molt poc ample de banda, perquè si ens posem a emetre dades a molta velocitat, llavors els cables es posen a radiar com una ràdio i interferirien als sistemes públics, de serveis públics que funcionen amb ones de ràdio. Llavors, havíem d'aconseguir amb un ample de banda molt petit ficar-hi una velocitat de transmissió molt gran, l'ample de banda és molt petit, i llavors necessitàvem aconseguir detectar interferències amb una precisió molt gran, amb amples de banda molt petits dintre el que és l'espai on nosaltres estem enviant el senyal. Això, una implantació definitiva, hi ha terminis o s'ha de comercialitzar o com que us queda? Això no sé com es va quedar, no sé en quin estat està. Nosaltres teníem l'objectiu d'entregar un mòdem que funcionés i que estigués provat, i aquest va ser el primer prototip va funcionar, llavors es va passar a un disseny d'un mòdem realment específic, amb un hardware específic per fer-lo funcionar, per poder-lo vendre, però després, a partir d'allà, ja no és cosa nostra. A veure, espai profund vol dir, són comunicacions que s'estableixen amb sondes. Aquestes sondes són com unes naus no tripulades que l'ESA envia a l'espai. Quan parlem d'espai profund vull dir a distàncies molt allunyades de la Terra. Estem parlant de sondes que podrien estar, per exemple, amb els projectes que hem tingut, sondes que podrien estar a Mercuri o al voltant de Mart, per exemple. És a dir, bastant lluny del que és una comunicació normal espaial. I en què consistia el vostre projecte? Com va col·laborar el centre? El nostre projecte consistia en, d'alguna manera, dissenyar l'equip receptor de les comunicacions establertes amb aquestes sondes. El problema que tenim amb aquestes sondes és que estan tan lluny que el senyal que ens arriba està molt per sota del nivell de soroll. És a dir, que a simple vista el que nosaltres rebem és soroll, i el que hem de fer, el nostre treball, és una mica indagar per sota d'aquest soroll quina és la comunicació que ha enviat aquesta sonda. Les comunicacions que estableixen aquests equips estan estandarditzades. Llavors el que vam fer nosaltres va ser dissenyar tot el que és el prototip del demodulador de terra, que va implantat aquí a la Terra, i d'alguna manera dissenyar l'algoritme que intenta recuperar les dades en aquests nivells de soroll tan grans. Vam aplicar una tècnica bastant novedosa que es diu turbodecodificació amb equalització, que bàsicament consisteix en sincronitzar el senyal que rebem utilitzant les propietats d'un codi molt potent que s'utilitza en aquest tipus de comunicacions, que es diu turbocodi. Són uns codis que s'utilitzen també habitualment en les comunicacions habituals, ja sigui per comunicacions mòbils o altre tipus d'aplicacions, però que per l'espai exterior, d'alguna manera, el que vam fer va ser agafar aquest codi i intentar combinar-lo amb unes tècniques de processament de senyal que d'alguna manera exploten l'estructura del codi per demodular el senyal de manera efectiva. Actualment el que estem fent és col·laborar amb una empresa que desenvolupa aquest mòdem de manera ja més comercial. Nosaltres en una primera fase vam fer només el prototipus i sí que en l'actualitat estem col·laborant amb aquesta empresa per tal d'alguna manera portar-ho a un nivell més comercial. Això ha sigut a través d'un projecte finançat per l'Agència Espacial Europea, en el qual hem estat desenvolupant el sistema de comunicacions, part del sistema de comunicacions i de telemetria d'una sonda espacial, la sonda espacial ExoMars i el vehicle de terra Bepi-Colombo, de cara a augmentar la seva fiabilitat per al seu control. És a dir, el que importa és que la sonda arribi a Mart
quan toca i que el vehicle d'exploració de superfície no es perdi quan està prenent mostres per la superfície, que són mostres que després faran servir investigadors per fer diversos estudis. Si no hi ha la mostra, s'ha acabat la investigació. I això és el que estem fent dintre d'aquest projecte d'una sonda que anirà al planeta Mart a l'any 2020. Tècniques de turbodecodificació per augmentar-ne la fiabilitat de les comunicacions. Welcome to the masquerade where everybody in the scene got a part to play. Troba l'enginyer que necessites amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Vilanova i la Geltrú. I tota la informació a cetip.cat. Doncs fins aquí l'edició d'avui des del Centre Tecnològic de Telecomunicacions de Catalunya. Fins la propera.